ràpida. Ja ho tenim tot ben preparat per fer uns bons plantells. Uh-huh. Ja tenim els davantals, les ovelles de vorerir bé, que és molt important. I ara tu m'has de dir com i per on hem de començar, què hem de fer, què hem de menester i tot. Per començar, hem de cuir la terra. Això és... La terra que nosaltres cuim és que té substrato. Val? Sí. I el substrato té unes bolletes blanques que se n'anomenen perlita. Sí. I això és molt bo per la terra. I li hem de posar per damunt de tota la bandeja. I ara, en la mà, vas fent... Has d'omplir tots els forats. I han de quedar ben plans? Sí, bé, han de quedar... No ha d'estar molt fort, la terra no ha d'estar molt forta, perquè si està molt forta la terra, la rel no s'expandirà, la rel. Ompliguem tot això. Molt bé, ho fas molt bé. Una cosa te volia dir. Digue. Tu tens aquestes safates o aquest tipus de recipients, però la gent a casa seva pues, no entendrà. I què podríem fer, jo que ho guardo tot? Ho podríem fer amb uns envasos de iogurt. Això els tenim aquí també preparats, que els hi hem fet un foradí. Sí. No, perquè dreni. Mm-hmm. Molt bé. És correcte, sí, això, perquè com que he dit que tenia... Exacte. Vàlida. S'ha de fer un foradiu i s'ha de ficar a la terra. I d'ara ara l'ompliré. Així, massa terra, poca terra... Pot ficar més, encara. Un poc més. Sí, és així. I d'ara és a dir que aquí podrien sembrar un parell de llavors. Au, idò, ja els tenim tot plens. Molt bé, bona ara, feina. Ara, què hem de fer? El que farem ara és perquè aguantis humitat, que t'ha xerrat això de la vermiculita, sí, que aguanta molt humitat, però fem la darrera capa just damunt. Bé. I ho hem de premsar o no ho hem de premsar? No ho premsis molt, que això. És a dir, que quedi... Basta que quedi la capa just damunt. Solta, que no quedi massa premsat. Hi ha gent que primer li tires aigua i ho reia. I llavors se fas foradir. Però jo ho faig en revés. Jo ho faig així, jo ho faig així, i el que faig és fer un foradiu. Ho veus? I una cosa, les llavors, tu que fas els de compres... Jo les llavors, el que faig és cada any que tinc la producció que m'ho dona tot, i guardo alguna cosa per jo, i li lleig la llavor guarda't i ho guardo. Tot el que tinc és meu. És a dir, que en la teva pròpia llavor. Sí, i quan no en tinc la llavor, el que faig és anar a comprar per a la ecològica. I anirem posant la llavor. Fas-ho a mà, tornaré un grapadet. Sí. Faré mentida que d'una llavors tan petitetes després obtinguem un fruit tan bons, no? I les tomàtiques més bones, tenen un gust de tomàtica. Mira, jo t'aconsell que aquí tu hi posis dues en cada una. Dues dins de cada forat, i tu em posaràs... Jo em posaré també dues en cada forat. Perquè llavors potser no surta, potser te surt una... I així t'assegures. Sí. Anem posant dues en cadascuna. Posant. Ho regues una mica o no? Sí, llavors, quan ja tinguem això les llavors plantades, ja reguarem. Collem la manguera i reguarem. Ara ja hem acabat de posar les llavors, i ara el que farem és taparó. Ens ho ha dit. Un entapant. Sí, anem fent així, ben tapadot. Que quedi ben tapat. Sí. I una coseta, Raül. Digues. I quin és el moment que podem trasplantar ja les nostres plantetes? Com ho sabrem, que ja estan a punt per trasplantar-les? Mira, jo aquí tinc aquestes que ja estan... Has vist que m'han sortit totes. Sí, oh, que és de guapa. Quina meravella. I quin altari mos agafarà, més o manco? Llavors se faran així. Més o manco de pam. Sí, se faran guapos. Sí. Ja se nota. Tu quan se planta ja ho veus que ja necessita cuir més... Ja t'ho demana. Ella t'ho demana. Ella t'ho demana. Tu veus així ja grosseta, que ja comença a estirar, ja se poden plantar. Au, idò, fins aquí el nostre primer ecoconsell d'avui. Espero que vos hagi agradat, perquè en Raül ho ha fet molt divertit. Idò, si vos ha agradat, no vos podeu perdre el compost casolà que mos ensenyarà a fer d'aquí un moment. Fins ara.